Donald Trump ha anunciat la destitució de Joe Bolton, el seu assessor de seguretat nacional. La seva relació es va començar a deteriorar el mes de maig per la gestió de la crisi veneçolana. El president considera que l'estratègia de donar suport al líder opositor, Juan Guaidó, va donar pocs resultats. També discrepaven sobre la política que s'ha d'aplicar amb els talibans a l'Afganistan. Ara tampoc es posen d'acord sobre els detalls del cessament de Bolton. L'exassessor assegura que no l'han acomiadat, sinó que ha dimitit.